Companys, vos presente a la germana Gemma i la germana Aurora. Són dos de les 10 agustines descalces d'ací de Benigànim. I ara estan fent una novena a través de vídeos a les seues xarxes socials, veritat? Sí, sí. Era completar el que és la novena en si de la beata que fem a la Iglesia, pues completar-la per les xarxes en testimonis de gràcies i de coses especials que fa la beata, miracles i coses molt espectaculars i que se queden, pues, que t'ho conta la gent, però que és diferent que ho pugues difundir. Perquè este diumenge celebra així el dia de la beata. Sí. El diumenge és el dia gran de la beata i realment és molt celebrat en el poble, pues, marca molt, configura el poble, de veritat. Però quin és el vostre objectiu en realitat? Donar a conèixer la beata i que pugui ser canonitzada. Que puga ser santa, no? Sí. A més, estem convençudes i l'únic que entenem és que fa falta, pues, manejar un poquet. I, de fet, la repercussió que ha tingut ha sigut impressionant. La gent ens està contestant contínuament «Ei, que bonico!» i des de llocs molt dispars, no? Entonces... I per als espectadors que encara no han vist estos vídeos a les vostres xarxes socials, què es poden veure? Què podem veure? Ui, has començat des del primer fins a l'últim. Però què, testimonis? Els testimonis. Són tot testimonis de persones que han recibit gràcies especials. Des de gent que fa anys a gent miracles, que és molt recent. Sí, mira, alguns... A veure, hi ha coses que pots dir, això si no ho diu la persona, pues te ho creus, però altres són demostrables científicament, com la sanació d'una persona que ja li van dir endur-se a la casa perquè ja està per morir. I se li va aparèixer una mongeta a la dona quan plorava i diu, mira, passa-li esta estampeta, ja era de la beata, passa-li esta estampeta pel cos i li va passar. Eixa nit va fer una reacció tremenda i va començar a sanar, i l'home encara viu, la dona s'ha mort, però l'home encara viu. O sigui, que sí que fa miracles. Sí. I, escolteu, cregueu que ho aconseguireu o és un poc difícil? En ello estamos. I des de dalt, ella és potent, entonces ella ho farà. I què diu? Què diu la gent de Benigànim, els veïns de Estan Benigànim? molt contents, ens ho diuen molt. Estan molt contents, la veritat que sí, nosaltres també. Doncs, Sí. companys, nosaltres haurem d'estar molt al pendent de les xarxes socials de les agustines descalces de Benigànim, perquè si ho aconsegueixen, haurem de vindre a celebrar-ho. Hombre, i tant. Gràcies.